durant la seva vida normal, però que quan fan un infart aquest defecte genètic doncs els causa un problema elèctric que els pot, doncs els pot matar. I un dels camps en els quals hem treballat en els darrers 4-5 anys ha estat el fet de portar doncs, tota aquesta recerca genètica a la pràctica clínica, perquè hem estat doncs, simplement treballant en descobrir noves malalties, descobrir nous defectes genètics, descobrir nous mecanismes de malalties, però sempre no hem d'oblidar mai que a darrere aquesta malaltia genètica hi ha un pacient, però darrere aquest pacient hi ha tota una família, i per tant aquesta família també han de ser investigats, tractats, diagnosticats i per prevenir doncs, una mort sobtada. I per tant hem estat treballant molt ara doncs en el paper de portar tota aquesta genètica a la pràctica clínica. I aquí doncs una mica va ser doncs un dels propòsits doncs del Centre de Genètica Cardiovascular de Girona, doncs continuar amb la recerca, però també fer una aplicació translacional, com s'anomena ara, doncs de portar doncs tota aquesta recerca a la pràctica clínica. Us parlo molt breument de 4 projectes que tenim en marxa. Un és el projecte GenCardio, que està liderat des de Girona, que està basat doncs en 3 estudis, un estudi clínic que es porta des de l'Hospital Clínic, que és en la homogeneïtzació de tots els criteris de seguiment, d'estudi, d'investigació clínica de tots aquests pacients amb malalties genètiques elèctriques, perquè una mica tothom fa el que vol i volíem homogeneïtzar-ho i veure quins són els protocols que s'han d'utilitzar. Un estudi epidemiològic que es porta des del CENIC a Madrid, en el qual doncs, intentem veure doncs, la prevalència, la incidència d'aquestes malalties, si hi ha algun factor addicional ambiental que pot determinar el risc de patir una mort sobtada, i els estudis bàsics que portem des de Girona, en el qual doncs, estem fent tots els estudis d'anàlisi genètica d'aquestes malalties. El projecte de mort sobtada a Canàries, aquest és un projecte doncs, que ens va fer obrir una mica o portar a terme uns estudis poblacionals, però que també porta unes implicacions clíniques importants. Aquesta és una família en la qual aquests són 4 nenes, la qual la primera nena es va morir als 12 anys, estava jugant a la plaça del poble. La nena aquesta, que té, la germana, tenia un any més, es va morir als 14 anys, un any més tard, mentre estava nedant, va saltar a la piscina, al moment que va tocar l'aigua ja no va sortir de l'aigua, i aquesta nena un any més tard, Bessona, va morir als 15 anys, fa un parell d'anys, baixant en el parc d'atraccions d'Euro Disney, i va arribar morta a l'atracció. No es va aventar cap cop al cap ni res, sinó que simplement va arribar morta. I per tant, quan veus 3 morts sobtades a 12, 14 i 15 anys en espai públic, el primer que has de pensar és la possibilitat que això sigui doncs, una malaltia genètica, i el fet que estava associat a emoció o exercici fa pensar ràpidament en una taquicàrdia catecolaminèrgica. Curiosament, doncs, aquesta família ens va venir, vam començar a veure que hi havia altres morts en aquella zona i es va començar a plantejar doncs, que això podia ser un problema doncs, de caire poblacional, que totes aquestes famílies, cada un d'aquests quadradets que veieu en color, és una mort sobtada o una persona que porta desfibrilador. Aquesta és una família, al final vam poder lligar tota aquesta població a Canàries i convertir tot això en una gran família de 2.500 persones, que estem parlant doncs, d'una família que va començar al voltant del 1550 quan van arribar a Canàries, 1590 quan van arribar a Canàries. Per tant, aquest ha estat un estudi en el qual hem estat treballant i que també ens planteja el gran dubte de com hem d'enfocar les malalties genètiques cardiovasculars, perquè estem plantejant doncs, unes famílies que venen amb una persona, però que aquesta es pot convertir en una família de 2.500, i això per suposat qualsevol sistema de salut és molt complicat, perquè cada mare demana doncs, que el seu fill sigui tractat ràpidament. Vam descobrir el gen i això ens ha permès doncs, eliminar de les 1.600 persones que hem analitzat, eliminar-ne 1.400 perquè no tenen el defecte genètic, i enfocar els nostres esforços doncs, en els 200 que tenen de moment el defecte genètic. Part del projecte de portar tota la nostra feina a la pràctica clínica és també com millorar la tecnologia actual. Nosaltres, si tenim una mort sobtada d'origen desconegut, aquell 15% de les autòpsies, i haguéssim de fer tots els gens que causen mort sobtada, estem parlant del voltant de 80 gens, al voltant de 8 mesos de feina i al voltant doncs, de 100 o 120.000 euros de cost, amb la qual això és inassumible per qualsevol centre d'investigació i segurament per qualsevol sistema públic. Per tant, hem estat treballant doncs, amb una empresa des de fa 5-6 anys en el desenvolupament d'una eina que ens permeti fer aquests gens amb un microchip, que estarà disponible en un parell de mesos i que ens permetrà fer tota aquesta feina en 2-3 setmanes, amb la qual podem reduir molt els costos
tant de reactius com de personals. I finalment també treballem en projectes a nivell doncs, més d'àmbit de salut pública i de prevenció de la mort sobtada, que és el projecte Girona Vital, en el qual doncs, estem fent el primer projecte territorial de desfibriladors a tot el món. Implantem 650 desfibriladors externs al territori amb una única pregunta: el fer la utilització del desfibrilador per part d'una persona, d'un vianant, que no està entrenat mentre espera l'ambulància que arribi, pot salvar vides, sí o no? Aquesta és l'única pregunta. Això ha requerit per part del Departament de Salut, que per suposat tenim el seu suport, doncs, un canvi en el decret, perquè el decret actualment diu que només poden utilitzar els desfibriladors la gent que està entrenada i sota supervisió mèdica, però realment a tot el món ara ja els desfibriladors s'estan implantant a tot arreu del món per la utilització per part doncs, de la gent de l'espai públic. S'està demostrat que un entrenament de 2 minuts és tan efectiu en l'utilització del desfibrilador com un entrenament més exhaustiu, i per tant estem treballant doncs, a través de DipSalut amb els cinemes locals, amb les televisions locals, en desenvolupar campanyes de divulgació en el qual simplement mostrarem després que ensenyin la Coca-Cola i el blat de moro torrat, doncs ensenyin també el vídeo de 2 minuts abans de cada pel·lícula. Acabo aquí, aquí hi ha una mica els projectes en els quals treballem, des de prevenció en la detecció doncs, de malalties com la síndrome de QT curt, la síndrome de Brugada, estem treballant amb altres malalties, noves eines diagnòstiques d'electrocardiografia de 64 derivacions, treballem en la investigació, ja sigui doncs, en com estudiar com aquestes mutacions que trobem al laboratori causen el problema elèctric, treballem en el diagnòstic clínic, en el tractament, en el diagnòstic genètic, com us he dit, en divulgació, treballem en TV3 i en camps de prevenció. Tenim moltíssims col·laboradors internacionals, nacionals, locals, i també tenim patrocinadors, per suposat que sí, en tots els nostres estudis. Aquest és el grup de recerca, una visió una mica caricaturesca del grup de recerca. Anem creixent i anem desenvolupant noves eines. I bé, i acabo simplement, fa al voltant de 4 mesos sí, que vaig treure la plaça en propietat a l'ICS, i en aquell moment doncs, vaig plantejar una campanya de promoció de l'ICS tant per pacients com per metges. Aquest és per pacients, amics per sempre, i aquest doncs pels treballadors de l'ICS, soc un X-Men. Molt bé, doncs moltes gràcies.